E Patrick Acco va comprendre sul pic, à la début, e nosaltres abbiamo pas compres che ell havia compres ce que calia comprendre. E poi lo temps ha passat e lo temps ha ballat raso a Patrick e poden dire io in tutti les cases, beh, che aquel professionalisme ha salvat los cantaires que ara són encara cantaires occitans, los que han volgut fer aquel canviament, aquel recerco, e bé, ara han arrestat. E los que ara arriben, la generació d'après nosaltres, la generació jove ara, sap, ero també, que cal haver aquel viatge de professionalisme sense que serà jamais qu'una expressió minoritària. E aquò és pas estonant que amb el temps hagi volgut devenir un professional, hagi volgut fer ce que faig, és a dir, d'haver son hostal de producció, de cantar amb els musicians. Era el primer que cantava amb 2, 3, 4 musicians. Nosaltres érem sols, el cantaire devia ser sol amb sa guitarra, de cotxe una guitarra que era just, ma ell fazia aquò pla com cal, e és pas estonant que hi hagi una evolució e que fa que mai de 30 anys après, ara sabem que és el que havia raison dins aquell viatge, que se podia fer una cançó occitana que sigui pla feita, pla presentada per damunt que sabia cantar, que sabia jugar quan sabia jugar, que sabia se fer acompanyar de musicians que eren de musicians vertadiers, e de presentar com una cançó, com totes les cançons del món, és a dir, que con de pla fet, perquè la llengua occitana a dret era també a haver sus cantaires o, com si dire, un mitjan d'expressió que sigui al nivell de tots els mitjans que siguin americans, russos, o del nord, del sud, o de cada cantó del món. És això que és important. I aquella recerca, aquell viatge d'esse, Patrick, ell havia comprès ja de temps e pensi que és això, en de fora de ce que pot dir, de ce que pot fer, de sa qualitat de creator, pensi que això si hagués sa força la més gran, i que fagués que en 30 anys après fa partit de los 4 o 5 que són encara cantaires occitans de la generació passada.